Som el grup de Teatre Tàndem de Santa Perpètua de Mogoda i us convidem a assistir el proper diumenge 21 de març aquí, a Angoixa, de Patrick Hamilton. És una obra, bé, de fet, podríem dir que és una adaptació d'una pel·lícula que segur que la coneixeu, és una pel·lícula ben famosa. Aquesta pel·lícula es diu Luz de gas, o Llum de gas, i nosaltres, bé, hem adaptat aquesta pel·lícula dient-li Angoixa. I us convidem a assistir-hi, esperem que us agradi, bé, esperem que us agradar potser no seria la paraula seria patir, però si patiu, si veniu i us angoixeu, si veniu i patiu, això vol dir que l'haureu gaudit aquesta obra i per tant us convidem a assistir i això, a patir.